Hola a tots, com esteu? Avui tinc el plaer de donar la benvinguda a tota una eminència del club, senyor Xevi Calm. Com estàs, Xevi? Què tal, com estem? Bé, bé, bé. Bé, com estàs portant tot aquest tema del confinament? Com esteu de salut, sobretot la família? Bé, bueno, hem tingut uns dies així una mica més complicats perquè primer vaig començar jo amb símptomes lleus, després va començar la Laura i la veritat que hem tingut uns dies així una mica de preocupació per veure com ens anàvem trobant de salut, però bueno, per sort ha sigut tot molt lleu i res, jo estic ja recuperat a 100% i la Laura pràcticament, o sigui que bé. I a nivell de la resta de família, per sort tothom bé, així que, bueno, dins del que cap, contents i tranquils. Bueno, perquè vas estar ben fotut, no? Podríem dir-ho així. Vas estar ben cau. Bueno, em va tocar estar-me uns quants dies tancat a l'habitació i, bueno, sí que símptomes més o menys lleus, però, bueno, cansament i malestar. Però, bueno, res, ja et Ja dic, està. comparat amb totes aquestes coses que vas veient i sentint cada dia, doncs, bueno, podem dir que hem tingut sort. Molt bé. I següent pregunta. Com era el teu dia a dia abans? Un dia normal al Palau Mhm. d'Esport? Què feies? El dia més... que tinguessis més feina, per així dir-ho, i Sí. quin és el teu dia a dia ara? Com ha canviat això? Bueno, clar, evidentment, el dia a dia ens ha canviat moltíssim a tots, no? O gairebé tots. La veritat és que, bueno, abans de tota la crisi del Covid, doncs una mica el dia a dia es pot resumir una miqueta amb, bueno, al matí abans d'anar al Palau i incorporar-me a la feina, doncs aixecar-te, portar a la Paula a l'escola, que bueno, és una cosa que tinc la sort de poder-ho fer des del primer dia que va començar a la llar d'infants i ara que va ja a l'escola. I bueno, doncs és una cosa que ho fas amb molta il·lusió i que doncs, puc dir que sóc un privilegiat per poder-ho fer. I bueno, doncs, la Paula entra a les 9 a l'escola i sortir corrent cap al Palau doncs, per trobar-nos amb el Xavi i el Bernat i bueno, doncs, preparar una miqueta eh, el que serà l'entrenament del matí, parlar en el meu cas, doncs, gent que pot estar tocada, gent que pugui doncs, entrenar o no entrenar o fer una part de l'entrenament, i una miqueta doncs, posar en comú el que volem fer durant aquell dia i l'estat físic de la gent i a partir d'aquí doncs, decidir una miqueta com funcionarà tot. Jo durant l'entrenament estic allà present, doncs, si no hi ha ningú que estigui apartat de l'equip per una lesió, doncs estic allà veient l'entrenament, pendent de si alguna jugadora necessita alguna cosa durant l'entrenament. Abans d'entrenar, evidentment, doncs embanar la gent que s'ha d'embanar, escalfar amb alguna jugadora que necessita algun treball específic i un cop s'acaba l'entrenament, doncs, bueno, sempre ens quedem una estona o bé a fer tractaments amb alguna jugadora que ho necessita o bé amb el Bernat i el Xavi doncs, valorant una miqueta com ha anat el matí, què tenim previst de fer a la tarda i bueno, doncs, una miqueta de valoració de com han anat les coses. Després d'això, doncs, bueno, anar a casa, preparar el dinar i poca cosa més. Al migdia no dona per gaire perquè normalment a 3 quarts de 4 solem estar ja per allà un altre cop per entrenar. Si no coincideix el dimecres, que a les 3, tant el Xavi com jo, doncs compaginem les nostres feines de cada dia amb entrenaments amb equips de club i doncs el dimecres és un dia que a les 3 doncs comença entrenament. Jo començo entrenament amb l'infantil femení, a 3 quarts de 3 doncs ja estic per allà i després d'això, doncs el dia que hi ha entrenament de cada dia a la tarda, el mateix, no? Si és un entrenament on s'ha d'embanar, embanar, escalfar, estar a l'entrenament. Si el Bernat o el Xavi necessiten que col·labori amb alguna cosa, doncs ho faig. I un cop acaba l'entrenament a les 6 és quan, bueno, normalment quan tinc jo més feina o quan comença la meva
part de feina de més volum, no? De temps, que tractar les jugadores que necessitin qualsevol cosa, ja sigui un tractament d'una lesió, una descàrrega, valorar alguna cosa que no acaba de sortir o de funcionar bé. I bé, depèn, hi ha dies que són les 7, hi ha dies que són les 8, hi ha dies que pot ser una mica més tard. Si hi ha algun dia on un dels dies d'aquests que coincideix que passem visita amb el servei de fisioteràpia del club, doncs per valorar algun jugador de la base que s'hagi pogut lesionar o que tingui alguna molèstia, doncs ja s'allarga una mica més la cosa i quan s'acaba tot això ja anar cap a casa, sopar i un petó a la família i a dormir, que el dia següent tornem a començar. Sí, mitja jornada, no? Sí, exacte, unes horetes només. I ara, doncs, el que em preguntaves, ara, evidentment, doncs, tot molt diferent. Aquests dies és curiós perquè em parlem moltes vegades amb la Laura, amb la meva parella, que com ens imaginem a vegades com seria tot això ara que tenim la Paula i com seria si no tinguéssim la nostra filla, no? I bé, realment parles amb gent i veus companys de professió, coneguts i coses que, doncs una mica la realitat familiar de cadascú doncs et marca una miqueta també el que pots fer o el tipus de dia a dia que tens, no? I doncs en el nostre cas hem seguit la recomanació que des del primer dia ens feia tothom, no? D'establir unes rutines, uns hàbits, sobretot tant per nosaltres com per la Paula, i una mica és això, no? Ens aixequem, esmorzem, fer llits, vestir-se... O sigui, es tractés d'un dia a dia normal, no? Sí, exacte. I a partir d'aquí, ara en vez d'anar a entrenar al Palau i preparar entrenaments per l'infantil i fer tractaments de fisio, estic molt ficat amb tot el tema manualitats, tallers... Avui, per exemple, ha sigut dia de Playmobils a la tarda, intentar muntar alguna cosa d'activitat física també per poder fer, tant jo com la resta de la família, i una miqueta, doncs, això, no? Anar omplint les hores de matí i tarda amb activitats d'aquestes, però tot molt enfocat a la Paula, no? Per fer-li doncs, tots aquests dies i aquestes setmanes que portem aquí tancats, doncs, el més entretinguts possible. I a part de tot això, a part de tot el... Clar, perquè amb la Paula és el que dius tu, no? Va tot entorn a ella, totes les activitats que puguis... Sí, bastant. Amb un nen, una nena, però al cap i a la fi, què fas? Els has d'entretindre de la millor manera, no? Però a gustos personals, no sé si tens algun ratet per mirar alguna sèrie, algun documental, si... Crec que he vist alguna cosa de cuina, potser. No sé si... El tema de la cuina és una cosa que ja fa temps que la toquis, no? És una mica de hobby, no? I, ni molt menys puc dir que cuino bé ni res, però jo vaig intentant fer cosetes i bé, m'agrada provar coses, provar ingredients nous, provar plats diferents i sí que és una cosa que és una mica de hobby, no? I agafes llibres de cuina que tens per aquí, vas provant receptes i ara també aquests dies també tires del tema pastissos i coses d'aquestes per fer amb la canalla, magdalenes però aquest tema no l'havia tocat mai i la veritat és que els resultats de moment no són massa bons, però com que tenim temps i dies, doncs anirem insistint. Però sí que és una cosa que a casa m'agrada cuinar, m'agrada fer els àpats, fer-los jo, i aquests dies hi ha una mica de guerra a vegades de no, faig el dinar jo, no, que vull fer jo. Doncs ja fas tu el sopar. I tots dos volem provar coses i fer coses a la cuina. O sigui que és una cosa que intentem dedicar-hi temps perquè també va bé per desconnectar una mica i entretenir-se, no?
I a part de formar-te amb els Playmobils de la teva filla, no sé si tens alguna estoneta per mirar coses relacionades amb el món de la fisioteràpia, si aprofites algun clínic, bueno, ara avui en dia hi ha molts clínics online, no? No sé si també hi ha en el teu àmbit, explica'ns una mica si estàs aprofitant per... Sí, lògicament, com la majoria de temàtiques, tothom està utilitzant moltíssim les xarxes socials i tot el que és el tema online per doncs, bueno, aprofitar i o bé fer cursos o algun seminari tècnic o alguna formació curta. Evidentment no són coses ni molt extenses ni molt llargues ni de molt contingut, però bé, cada dia a nivell de xarxa sobretot hi ha moltíssima gent que fa coses, hi ha diverses empreses de formació que estan fent doncs, cursos diàriament, contactant amb fisios molt reconeguts en diferents àmbits i pràcticament cada dia pots veure alguna cosa. La veritat és que hi ha molt volum de coses, m'agradaria veure'n moltes, evidentment amb tot el tema d'estar entretenint aquí a la Fiera, doncs no puc dedicar-li tota l'estona que m'agradaria, però sí que és veritat que bueno, doncs és una oportunitat que tenim tots, no? De formar-nos amb cadascú amb el seu àmbit i doncs, sí que estic fent alguna coseta. Molt bé. I donat de la mà de l'actualitat, repassant aquest tema, no sé si seguiu, imagino que sí, amb contacte almenys al cos tècnic o si també esteu parlant de directiva, amb alguna jugadora, sobretot quan ens hem trobat aquest cas de la CIT, que ens va agafar una mica desprenguts, almenys a l'entorn de fora, no? Per així dir-ho. No sé com estan els ànims, com ho aneu portant? Bé, els primers dies jo crec que potser va costar una miqueta assimilar la situació. Potser semblava que al principi que seria una cosa de dies, un parell de setmanes, la competició esperava 15 dies, però bueno, hi havia la previsió de que es podria tornar a arrencar. I bé, nosaltres realment el que plantejàvem era doncs, seguir entrenant cadascú una miqueta a casa a nivell físic el que es pogués fer, però bé, no ens imaginàvem que la cosa derivaria doncs, cap on ha anat finalment, no? I bé, un cop ja te n'has fet a la idea una miqueta de que realment des de la federació no s'ha confirmat encara que la competició, que la Lliga hagi acabat. Per tant, bueno, realment, oficialment, la temporada no s'ha acabat, però jo crec que ja fa bastants dies que tots tenim al cap i tots tenim bastant assumit que sí, que la temporada s'ha acabat i que ja això no tornarà a arrencar fins a temporada vinent i bé, esperem que pugui arrencar amb normalitat a finals d'agost o principis de setembre, que una miqueta ara la incògnita, no, és veure com tots aquests esdeveniments esportius on hi haurà concentració de molta gent, doncs a veure com es podrà fer tot això i realment quan es podrà engegar una altra vegada amb l'activitat que teníem nosaltres habitual, no? I en quant al contacte amb la gent, doncs sí, amb el cos tècnic sobretot estem en contacte pràcticament cada dia i amb les jugadores doncs també, no amb totes, però al principi sí que hi va haver bastant contacte amb les estrangeres per aquest tema de la CIT, també per veure doncs, com havien arribat a cadascun als seus països, quina situació tenien allà, a nivell familiar, a nivell personal, i bé, en el meu cas concret amb qui tinc més contacte també a nivell de jugadores és amb la Iure, que bé, doncs, s'està recuperant de la lesió del genoll i bé, doncs, és un repte també a nivell personal perquè he fet moltes recuperacions de creuat, però no havia hagut de fer mai cap via telemàtica, per dir-ho d'alguna manera.
Sí, sí. I bé, una mica analitzant-ho, encara podem dir que hem tingut sort perquè els primers mesos, que són els mesos segurament més importants i on pot haver-hi alguna complicació, ens han enxampat encara que estàvem en dinàmica de treball normal, ens veiem al Palau cada dia, o sigui que la feina més important que es fa al principi la teníem ja feta i bé, ja us ho va explicar la Iure l'altre dia a l'entrevista que vau fer, que ella està treballant amb els mitjans que tenim, que no són els que ens agradaria, però ho adaptem i ens ajustem una miqueta al que tenim i la veritat és que està anant tot molt bé i bé, en aquest sentit estem contents de com està anant tot i les dificultats d'haver de treballar a casa i amb moltes limitacions en quant a material en comparació al que estem acostumats. Clar. Seria una irresponsabilitat que ara, per exemple, agafés la federació i ens digués mira, que d'aquí un parell o 3 de setmanes torna a la competició. Ja sé que costa molt imaginar-s'ho, perquè és el que li comentava l'altre dia a la Iure, no? Que es van aplaçant a la competició o les jornades setmanes darrere setmanes, un parell, un parell, un parell, però encara que saps on hi ha el límit que dius mínim seran 2 setmanes, cada vegada que passen els dies, la cosa es van perdent l'esperança, no? Seria una irresponsabilitat o com ho veus? Sí, jo crec que totalment d'acord amb aquest tema, perquè heu de pensar que el cos de la jugadora o de qualsevol esportista està habituat a unes rutines, a unes càrregues d'entrenament i de treball, i evidentment les jugadores han seguit entrenant i treballant a casa seva, però evidentment això no té res a veure amb el treball que tu estàs fent durant la temporada amb l'equip, no? En quant a volum d'entrenament, en quant a tipus d'entrenament. I si es plantegés tornar a la competició, suposant que els equips poguessin fer tornar les jugadores i tornar a començar a entrenar, jo crec que les condicions no serien en cap cas adequades per començar un altre cop a competir amb garanties de poder competir a un bon nivell i sense risc de que la gent es pogués lesionar després d'un període d'inactivitat, perquè al final és el que et deia, sí que la gent segueix entrenant a casa i aquí té la sort de tenir més espai i potser pot entrenar una mica millor, però pràcticament tothom està entrenant d'una manera molt precària i això amb 15 dies de mini pretemporada és molt complicat que la gent es posi a to i afrontar 4 setmanes o 4 jornades de lliga que segurament es voldrien compactar en pocs dies i després afrontar un play-off on la gent al final t'està jugant o un títol o l'accés a una plaça per jugar a competició europea. No ho sé, jo sincerament no ho veig viable de cap de les maneres. És complicada la situació. Bé, canviant una mica de tema ja, mirant una mica cap al passat, com hem comentat abans, són quasi 20 anys, no?, que vas decidir venir cap aquí a la Seu d'Urgell. T'hem enganyat i de valent perquè et quedis i dia d'avui encara tinguem la sort de que hi siguis. Et volia preguntar com has vist tu l'evolució del club, en quins aspectes has vist que ha evolucionat més el club. Ara són ja els 50 anys que celebrem a Cedis Bàsquet. Doncs tu amb quasi 20, què has vist? Home, la veritat és que comparant això, no? Pues gairebé 15-16 anys enrere, que és quan vaig arribar, hi ha hagut canvis en moltes àrees. Jo et podria dir que el que més he viscut jo a nivell personal és una miqueta la professionalització del que és l'àrea de Cadí, sobretot, però després també la professionalització del club, amb incorporació de gent, amb diversificació de les àrees del club. Ara, un dels temes que
últimament més ha evolucionat i que tu estàs implicat al màxim, doncs és el tema de la comunicació, que és un tema que crec que estava pendent des de feia molt de temps i que realment els últims 2 anys s'ha fet un pas endavant, bueno, un pas no, se n'han fet molts de passos, moltíssims. I crec que és una cosa que és molt important en el club. I bé, a nivell del que no és l'àmbit propi de Cadí la Seu, bé, jo penso que més que una evolució hi ha hagut una variació del que és el club doncs, en tots aquests anys. Penso que potser el nivell no és el mateix de fa uns anys, però també la realitat econòmica i la realitat del club és diferent. Abans teníem aquí al club doncs, moltíssims entrenadors que venien de fora, que fitxaven per entrenar, venien a la Seu pràcticament a entrenar, després tenien les seves feines, però era gent del món del bàsquet que es movia per venir aquí a entrenar. El fet de tenir l'equip professional femení i el masculí, que pràcticament era professional també, o semiprofessional, doncs això també obria la porta que vingués molta gent doncs, que venia de clubs i de llocs importants. I una mica això doncs, bueno, ha anat variant. Aquí ara al final pràcticament podem dir que tots els entrenadors i tota la gent que hi ha, sí que n'hi ha uns quants que no som d'aquí però que portem ja molts anys i la resta doncs, és molta gent d'aquí de la Seu o del club de tota la vida, no? I en aquest sentit doncs, bueno, això ha anat variant al llarg dels anys. Però bé, tot i les dificultats que hi ha hagut en alguns moments, seguim mantenint una base, una cantera doncs, molt àmplia, amb molts equips cada temporada. Hi ha un bon treball a nivell d'escola de bàsquet, de captació de nens, que constantment veus que anem incorporant jugadors al que és la base. I bé, potser a nivell competitiu doncs, no estem al mateix nivell que estàvem fa uns anys, que teníem diversos equips, diferents equips a preferent o interterritorial, però bé, el treball hi és i s'està fent i bueno, doncs la dinàmica és bona i és positiva. I bé, evidentment, el fet de tenir Cadí doncs, implica que hi hagi el que dèiem abans, no? Una professionalització de moltes coses en molts àmbits del club perquè l'equip ho requereix. No? I ja aquest últim any, amb aquest últim pas que hem fet endavant de jugar a l'Eurocup, no? De jugar a competició europea i compaginar dues competicions, doncs, bueno, s'ha hagut de fer un passet més a nivell d'evolució i d'infraestructures, i d'instal·lació, d'adequació doncs, tant del pavelló com de tota l'organització del club, no? per fer front a aquesta Eurocup. Però bé, jo penso que som un club dinàmic i que al final ens mou la il·lusió de tots els que hi som i una miqueta això és el que fa que, tot i ser un club petit i modest, amb moltes aspiracions, però un club petit i modest, aconseguim fer totes aquestes coses que s'han anat fent. No? I la veritat és que si em fas una miqueta, pares a fer una mica de memòria des de l'any que vaig arribar fins avui en dia i veus tot el que hem viscut, tant de moments bons com de moments dolents, que també n'hi ha hagut, però veus una miqueta tot el que ha anat passant i l'evolució d'aquests anys, sembla que no pugui ser que aquesta temporada que hem arribat a jugar a una competició europea en una ciutat doncs, molt petita aquí al Pirineu i amb un equip fet amb molta gent d'aquí, amb pràcticament doncs, tot el cos tècnic d'aquí, i bé, sembla que no pugui ser, no? I moltes vegades la gent de fora és el que et transmet, no? De dir, ostres, però com ho feu? Però com pot ser que un lloc tan petit feu coses tan grans, no?
Bé, i volia indagar una mica en com és el Xevi entrenador, perquè els anys que portes al club, si no són cada any, sempre t'ha agradat portar un equip de la base, no? Per exemple, aquest any a l'infantil femení, que també vau tindre l'oportunitat, ja també l'any passat, de disfrutar de la Chiquicopa, no? De la Sí, minicopa, l'any també. sí, sí, Explica'ns sí. com està el Xavi entrenador, com ho portes? T'agrada? Sí, bé, de fet, jo puc dir que vaig venir aquí pel bàsquet. Després, el tema de ser afició de l'equip durant tots aquests anys va ser una miqueta casualitat, no? Jo vaig venir aquí a través de Lluís Biosca, que el vaig conèixer en un campus d'estiu de la Federació Catalana de Bàsquet, i bé, doncs el meu grup, el Lluís estava dins dels entrenadors que dirigien el campus i un dels grups que jo tenia, doncs hi havia diverses jugadores del CEDIS i una miqueta quan es va acabar la setmana de campus fèiem la broma, ostres, per què no vens a entrenar a la Seu, que ens ho hem passat molt bé, que... I bé, coses d'aquestes que es diuen, no? I doncs mira, doncs, al cap de 2 anys pujava a la Seu i, com et deia, que pujava primer pel tema del bàsquet. Jo buscava un canvi d'aires i vaig buscar un lloc on pogués entrenar i vaig pensar, si he d'anar a un lloc nou on no conec pràcticament a ningú i on he de començar de zero, doncs com a mínim que tingui el bàsquet, que és un hobby i que segur que m'ajudarà doncs, a integrar-me i m'ho farà tot una miqueta més fàcil, no? I el primer any aquí a la Seu realment va ser només bàsquet, perquè portava diferents equips al club, portava el tema del bàsquet a nivell d'extraescolars, a la Salle i al Pau Claris, i al final, a mitjans de temporada, doncs vaig poder entrar una miqueta dins de l'equip professional a donar-li un cop de mà a la Sònia Roura, que era l'afició que estava a l'equip aquell any, i bé, doncs, per circumstàncies de la vida, no? Ella l'any següent va decidir deixar l'equip i dedicar-se a altres àmbits de la fisioteràpia, i bé, doncs suposo que pel fet d'haver estat jo allà donant un cop de mà durant uns mesos, doncs mira, a partir d'aquí vaig entrar ja no, i de moment encara no he sortit. O Sí, sigui que diguéssim que va vindre el Xevi entrenador i ara podem sí, dir que veiem el Xevi el fisio del sí, Cadí, equip d'èlit, així com sí, qui no sí. vol la cosa, no? Sí, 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 la veritat és que totalment una situació totalment casual i jo venia aquí no sé, a passar potser un any, 2 anys, 3 anys, no ho sé. I mira, doncs ja en I són aquí 15 estàs, o eh? 16. Sí, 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 sí. I quins són els millors records que tens? No sé, et podria preguntar, sobretot amb la part de Cadí, Mhm. un parell o tres, com vegis, i com a entrenador suposo que també, perquè has entrenat tant equips masculins com femenins, has pogut veure Mhm. més o menys de tot. Sí. Quins són els millors records que guardes? A veure, és difícil aquests dies quan vas entrevistar el Bernat i a la Iure, que els hi vas demanar una miqueta això també ja, quan els hi demanaves jo pensava, ostres, aquesta pregunta i no sé pas si la sabria respondre, perquè realment són molts, molts, molts moments, no? I bueno, a Mhm. nivell d'entrenador potser et diria doncs hi ha una generació que vaig entrenar en diferents etapes, no? On hi havia doncs, les germanes Revés, Maria Porta, Jana Sancho, Marta Viles, Sílvia Basolí, i bé, doncs, moltes altres jugadores, algunes que vaig tenir doncs, a l'etapa de pre-mini, hi havia la Laia Soler també, i bé, doncs, ara Es veus me'n deixaré, créixer. me'n Mhm. deixaré algunes, i demano disculpes per les que no surti el nom. I després aquestes mateixes jugadores, no totes, però la majoria, doncs vam coincidir un altre cop més tard,
categoria cadet, si no recordo malament. Sí. I bé, les dues etapes doncs, van ser molt, molt positives. L'any de cadet potser ho recordem una mica més perquè vam competir a preferent i bé, va ser un any molt complicat, però a la vegada molt, molt xulo. Després et diria també l'any que vaig entrenar el júnior preferent, el femení també, on hi havia doncs, la Lucía, la Gemma Gómez, Laura Vilanova, la Clàudia Baraut, la Maria Bastida, la Diana Sánchez, l'Ester Cerdanya, bé, la Sandra Flores i bé, fins a arribar a 12 o 13 que érem, que també va ser un any difícil però molt xulo. Va ser molt xulo, la veritat, que recordo que fins i tot vam jugar la fase de permanència contra el segle XXI, que els vam tenir allà una miqueta contra les cordes gairebé fins al final. I després et diria l'any del júnior, no sé si júnior o cadet, jo diria que júnior masculí, on hi havia l'equip del Quim Vallvé, el Nico Caterino, sí, el Carles Minyambres, el Marc Lara, l'Adri Soler i tota aquesta colla. Jo feia moltíssims anys que no portava masculí i recordo que pràcticament Antoni Ferraz em va obligar a agafar l'equip perquè jo no el volia agafar. Em feia molt de respecte i ostres, recordo sobretot la primera part de la temporada, perquè després vam tenir moltes lesions i ja era complicat entrenar, era complicat competir, però va ser un any doncs, molt, molt, molt xulo, competint a preferent, gairebé ens fiquem al grup de preferent A a la segona fase per competir amb Barça, Penyes i tots aquests equips i ho recordo com un any molt, molt especial. A més, tenia l'Héctor Beni d'ajudant, d'entrenador ajudant i, ostres, va ser, tant amb els jugadors com amb l'Héctor, va ser una temporada molt xula. I a nivell de Cadí, no sé, és que hi ha moltíssims moments. Potser, començant per lo més recent, et diria aquesta temporada, el fet de debutar i de disfrutar de l'Eurocup, que a més hem fet un paper molt, molt digne a l'Eurocup i a la Lliga Endesa, que era una miqueta la por que teníem tots, no? De dir, com ho farem, com anirà això de competir 2 cops cada setmana, i la veritat és que ha anat molt i molt bé, no? Després et diria, evidentment, la temporada passada, amb la Copa de la Reina. Jo és una cosa que tenia allà marcada, no? Des de feia molt de temps, de dir, ostres, porto aquí un munt d'anys i hem estat a punt d'anar-hi un munt de vegades i no hi ha manera, no? I la veritat és que va ser molt especial, molt especial. La Copa i tota la temporada en si. Hi va haver-hi un equip que va jugar molt bé, un equip que va anar més enllà del que és la pista de bàsquet i va ser una temporada que la recordarem com un record especial, no? I després, anant més enrere, doncs, no sé, et podria dir la temporada del Miguel Ángel Ortega, que també va ser especial perquè, ostres, jo crec que feia molts anys que estàvem a la Lliga i no havíem estat mai tan amunt ni havíem guanyat tants partits. Sí, era com, no sé, era increïble perquè és que cada setmana guanyàvem, no? I la veritat que tant a nivell de resultats com després a nivell d'entrenaments vaig aprendre moltíssim aquell any amb el Miguel Ángel i recordo que moltes coses que treballàvem durant la setmana amb l'equip després les traslladava a l'equip que entrenava jo en aquell moment i recordo que això va ser un aprenentatge molt bèstia. I aquell any, tant amb ell com amb el Bernat, i amb el Bernat Canut, que estava amb el cos tècnic,
Van fer molta pinya, hi va haver molt bona relació. Bé, com sempre, perquè de tots aquests anys no et podria dir cap any on no hagi estat a gust amb els diferents cossos tècnics que hi ha hagut, però aquest any també el recordo amb especial carinyo, no? I després et podria dir també tots els anys de l'Andreu Bou per l'amistat que vam forjar, no? A partir d'aquells anys entrenant a l'equip i que encara dura i em considero un molt bon amic, l'Andreu, i vam passar-les de tots colors. I després et diria, ja per acabar, que m'has dit 3, però em porto ja no sé quants, et diria segurament les 2 temporades a Lliga Femenina 2, perquè bé, jo el primer any que vaig entrar a l'equip, com us deia, l'equip havia baixat i va ser un any on també hi va haver una química molt especial entre totes les jugadores i amb el cos tècnic, i on realment vam ser una pinya i sent un equip, jo crec que amb bastant menys potencial que equips molt més grans que hi havia a la competició, doncs vam aconseguir l'ascens i durant tot l'any doncs, vam competir molt bé i sobretot, més que a nivell de bàsquet, doncs, que també això, no? La relació que hi havia amb tothom. I a l'altra temporada, Lliga Femenina 2, doncs bé, també va ser molt especial, sobretot per la fase d'ascens, que va jugar aquí a la Seu, i que recordo el pavelló, jo no l'he tornat a veure mai tan ple, i, ostres, no sé, a vegades hi penses, no? I ara em parlo i se'm posa la pell de gallina encara, perquè bé, són moments que et queden aquí gravats, no? I tot i que fa ja molts anys d'això, però recordes com moments molt, molt especials. I de dir, ostres, puc dir que sóc un afortunat d'haver viscut tants anys doncs, disfrutant d'aquesta feina i d'aquest esport i d'haver viscut tots aquests moments que, ja et dic, te'n podria dir moltíssims més perquè n'hi ha molts que els recordo amb molt d'afecte. Doncs ara, ficant-nos també dins de la teva feina, parles molt de disfrutar, però aquí tinc una sorpresa guardada per tu, perquè avui he parlat amb algunes persones. Sí. La teva feina és vital per un equip. Qualsevol fisio és la formigueta que hi ha darrere, no? Perquè estigui tot bé, estigui tot correcte, les jugadores estiguin amb el millor estat de forma possible. A més, també fas de part de delegat de l'equip també en desplaçaments i d'això, que després ja hi entrenem en profunditat. I, sobretot, les recuperacions que has tingut que dur a terme, no? Aquí a la Seu. Doncs he parlat amb 3 persones que les has deixat ben marcades, que segur que tu també ho guardes amb molt carinyo. La Carla Escuert em deia, més que un fisio, és un pare adoptiu, un psicòleg i un amic. Tenir-lo és un regal. Una tal Andrea Vilaró diu, el Xevi és la crossa que t'ajuda a caminar quan les coses no van bé. La mà que t'aixeca quan et caus i el somriure que t'ajuda a fer el teu dia a dia més amè. Ets un amic i ets família. Tant de bo et pogués emportar la maleta a cada lloc on vaig. No cal que tu prenguis el peu de la lletra, no te'n vagis cap a Salamanca tu ara. No, tranquils. Per últim, la Tània Pérez. Sí. Per mi el Xevi va ser clau en la meva etapa de 6 anys a la Seu. Ja ho he dit en alguna entrevista. Sense ell jo no estaria jugant ara mateix. M'ha aixecat molts cops, però hem rigut molt més i això ho tenim gravat per sempre. La recuperació del creuat ens va unir molt i fins ara no ens ha separat. I espero que així sigui per molt més temps. Sempre que ens ajuntem, al Xevi li canvia la manera de parlar i és molt graciós. Moltes risses, put? Doncs, fent així memòria de parlar amb elles i quan ens trobem amb elles, sobretot quan viatgem, això ha de ser preciós, no? Veure com la teva feina marca tant a la gent i ajuda tant, no? A les persones en situacions quan estan al més profund pou, per dir-ho així. Sí, a veure, evidentment, això que parlàvem fins ara, no? Dels moments aquests que estàvem parlant que eren moments esportius, no? Bé,
on tot depèn d'aconseguir un objectiu o el resultat d'un partit, no? Però clar, evidentment, una altra part de la feina, i jo penso que és la més gratificant, doncs és aquesta que parlem ara, no? La Tània, com l'Andrea, com la Carla, i doncs, moltíssimes jugadores que al final amb 15-16 anys aquí he conviscut amb moltíssimes jugadores, no? I et podria dir doncs, això, que guardo doncs, molt bon record i relació amb molta gent, i una miqueta això és el més gratificant, no? I per una banda, mentre estan aquí, doncs, poder ajudar-les doncs, dins de la meva part, dins de la meva faceta, a poder estar preparades o el millor possible per competir, per ajudar l'equip i per aconseguir els objectius que ens marquem cada temporada, però després, sobretot, això, no? La relació personal que vas tenir, que vas establir amb totes elles al llarg dels anys. I bé, doncs, sí que és evident que jo sempre ho dic, amb qui relació tinc o normalment amb qui més contacte tinc és amb les lesionades, perquè al final en el dia a dia doncs, sí que parlem amb totes les jugadores, hi ha contacte amb tothom, però bé, en el moment que entren allà i que hi han de passar unes quantes hores, doncs és allà on realment la relació humana, no? Doncs, les relacions humanes es forgen allà, no? I clar, evidentment, quan estàs parlant d'una recuperació d'un creuat, que estàs parlant de 6, 8, 10 mesos, on pràcticament convius a diari, o fins i tot et diria que moltes vegades més hores amb aquella jugadora que amb el teu entorn més immediat, doncs, evidentment, bé, hi ha dues opcions, que la cosa vagi molt bé o que la cosa vagi fatal. Clar, si la cosa va fatal ja podem plegar, perquè si hem d'estar 8 mesos malament amb aquella jugadora, la feina és molt complicada, no? Però bé, per sort puc dir que no m'hi he trobat mai, i que al contrari, que gairebé conto les recuperacions de creuats, les conto com a amigues o gent que a mi també m'han marcat, perquè elles diuen que jo els he marcat o els he ajudat o bé, que tenen un record, però evidentment que és una cosa recíproca, no? Jo, doncs, en aquestes 3 jugadores que has parlat i tinc una relació magnífica i parlem contínuament i, ostres, hem viscut moments doncs, tan bons com dolents, però moltíssims moments i que són els que fan que després, al llarg dels anys, no? I al llarg del temps, perduri aquesta amistat. I, doncs, evidentment, molt agraït per les paraules que m'has comentat i bé, doncs, tornar-los tot aquest agraïment amb elles 3 i ja et dic, hi ha moltes altres hi ha les persones que han passat per les teves mans que han de ser... No són solament aquestes, ja ho sabem molt. Pues, si et sembla bé, passem a les preguntes de resposta breu dels usuaris d'Instagram, ¿vale? Sí. El Carles Pérez Serrano pregunta: què és el que més t'agrada del bàsquet? Què és el que més m'agrada del bàsquet? Home, jo et diria que la convivència que tenim al dia a dia, no? de l'equip, després, evidentment, doncs, a nivell meu, doncs, la meva feina, doncs, tot el que impliqui treballar amb les jugadores, tant a camilla com a pista, a nivell de bàsquet, doncs, poder aportar el que bonament puc, doncs, a nivell de partits, sobretot, que és on el Bernat o els altres entrenadors que hi ha hagut doncs, sempre han comptat una miqueta amb la meva opinió i amb la de tots els del cos tècnic. No, això sí que ho he de dir, que sempre
els diferents equips tècnics que hi ha hagut aquí sempre és igual que fossis el fisio, el delegat o el preparador físic o que en sabessis menys o en sabessis més. Sempre tothom ha comptat amb tots i una miqueta penso que aquest també és la clau, no? De l'èxit i de la bona relació que hi ha hagut sempre. Però et diria segurament això, no? El dia a dia, d'anar a entrenar, de preparar les coses, de fer créixer l'equip, doncs, no sé, a nivell tècnic i tàctic, més a nivell d'entrenadors, i amb la meva parcel·la, doncs això, no? De que la gent estigui bé i intentar millorar els dèficits que puguin tenir les diferents jugadores. Hi ha una pregunta que la fan diversos usuaris, que és quina és la jugadora més soferta de l'equip? Quina ha estat la jugadora que més cops ha passat per la infermeria aquesta temporada? Aquesta temporada et podria dir segurament la Geo, potser, perquè al ser de les més veteranes no s'ha lesionat gaire, o pràcticament gens, et podria dir, però bé, sí que de tant en tant s'ha d'anar arreglant cosetes i fer una miqueta la posta a punt, no? I després et podria dir... Bueno, hi ha hagut èpoques que potser la Yoyo també venia més, sobretot en principi de temporada, per sobrecàrregues, problemes als isquios. La Lucy també ha vingut sovint, però no ha sigut un any complicat, no? La veritat que m'esperava, amb el tema de la competició, que hi hagués molta més feina i la veritat és que ni de bon tros m'esperava que anés com ha anat, no? I em descuidava l'Ari Pujol, també és una habitual perquè s'ha aficionat a la punció seca, que és una tècnica que utilitzo des de fa un parell d'anys, i que una miqueta ella va ser una de les conilletes d'Índies, no? I li agrada i li va molt bé, i doncs de tant en tant ve allà que fem una repassada. Doncs mira, ja que parles de la punció seca, la Yoyo pregunta qui va fer que estimessis tant les maleïdes agulles? Qui va ser? Qui ho pregunta, això? La Yoyo. Sí. La Yoyo pregunta qui va ser el que va fer que t'enamoressis d'aquestes agulletes que tant els agrada. Doncs mira, és una tècnica que fa molts anys que existeix i que es fa servir a nivell esportiu, doncs s'utilitza molt i realment va molt bé, i és una cosa que tenia pendent feia molts anys de fer la formació, i bé, és complicat perquè estan en competició durant el que és la temporada costa molt fer formació, és pràcticament impossible perquè la majoria de cursos, et diria que tots els cursos són presencials i tots són en cap de setmana. Evidentment, jo que no pogués deixar d'anar amb l'equip per anar a fer una formació, no? I llavors el que has de fer és esperar a final de temporada per fer-ho. I ho tenia pendent de feia molt de temps i fa 2 o 3 anys ho vaig poder fer a final de temporada i de seguida vaig veure que era una cosa que seria molt profitosa. I bé, punxo menys del que m'agradaria perquè a les jugadores els hi costa una mica i això de les agulles els hi fa una miqueta de respecte, però bé, l'Ari es deixa punxar bastant, la Yoyo aquest any també m'ha deixat punxar diverses vegades. T'estan ajudant a formar-te allà millor, no? Exacte. La Irati també li està agafant el gust. A final de temporada també ja m'ho demanava. Ostres, pots pinxar? I la veritat és que és una tècnica que estic molt content de poder-la fer servir i ens ajuda moltíssim. L'usuari d'Ancestor4 pregunta quines formacions bàsiques recomanes en l'àmbit de la fisioteràpia esportiva?
És que n'hi ha moltíssimes, Jo podria dir que bé, necessites, evidentment, una formació una miqueta general i que després penso que depèn una miqueta de l'àmbit on et moguis, no? Perquè no tots els esports hi ha les mateixes lesions, però sí que podríem dir que clar, és necessari tenir formació amb diferents tècniques que et puguin ajudar doncs, en el teu dia a dia, com poden ser diferents tècniques de teràpia manual, la funció seca i tot de tècniques que ens ajuden a reduir una miqueta o fer més fàcil el que és el dia a dia i a treure'ns feina de sobre, no? Perquè al final dins de l'equip hi ha molta gent i has de fer moltes coses i al final has d'intentar trobar les tècniques que et són més útils i que requereixen potser menys temps, no? I que et donen resultats més immediats. Una de les coses on penso que és important tenir molta formació i on és molt important actualitzar-se contínuament perquè és un camp on cada temporada hi ha avenços i coses noves i punts de vista diferents, és tot el tema de les lesions i la patologia muscular, on ja et dic, t'has d'actualitzar contínuament perquè les tècniques o les maneres d'actuar o de tractar de fa 5 anys no tenen res a veure amb les d'ara. La patologia tendinosa també és una cosa molt recurrent i on també és important tenir una bona formació. I després això, no? Tècniques de fisioteràpia que t'ajudin a portar una miqueta de tot el teu dia a dia. Després, si estàs en un equip, doncs, evidentment és bàsic tot el tema dels embenats, els diferents tipus d'embenats que hi pugui haver, els embenats funcionals, amb tape. Jo ara estic utilitzant des de fa temps el Dynamic Tape, que és aquest tape que la gent que veu els partits, aquesta mena de tatuatges que em diuen a vegades, ostres, hi poses tatuatges a les jugadores? No són tatuatges, són uns tapes que tenen uns dibuixos i que semblen tatuatges i tal, i doncs fer formació també amb aquest tipus d'embenat i una miqueta doncs una formació general orientada a l'esport. Jo en el meu cas vaig fer el màster de fisioteràpia esportiva i a partir d'aquí doncs, he anat fent això, no? Doncs, tot de tècniques o cursos d'actualització i de tècniques que fem servir habitualment. Ara et volia fer una pregunta que segurament a la llarga, si tot va bé, m'agradaria viure-ho amb tu de prop i ensenyar-ho així a la gent també, però com és el dia a dia d'un fisioterapeuta en un desplaçament amb l'equip? I més aquest any també, que hem anat per tot el continent. Bé, una miqueta la clau quan jugues doble de competició és anticipar-te una miqueta a les coses, no? I intentar doncs, preveure tot el que és recuperació post-esforç o postpartit, postentrenament, per intentar minimitzar doncs, possibles lesions que puguin sortir després. Quan nosaltres només juguem un partit per setmana, jo sempre ho explico, tens pràcticament 7 dies perquè la jugadora estigui a punt, no? Quan jugues doble competició és que no tens temps. I si tens la desgràcia o la mala sort de que algú es torci un turmell, doncs ja pots resar i esperar pràcticament un miracle perquè si jugues dissabte i tornes a jugar dimecres és molt complicat que aquella jugadora arribi en condicions, no? El proper partit. I una miqueta doncs, per intentar anticipar totes aquestes coses, doncs el tema és això, doncs, fer treballs de preparació, que això ho fem en coordinació amb el Xavi,
que és el preparador físic de l'equip, intentar controlar tot el tema nutricional dins del que podem controlar, però en els desplaçaments sí que els menús i tots els àpats que fa l'equip els gestionem i els regulem nosaltres. Després, aquest any també hem incorporat el tema de la suplementació, sobretot per recuperar després dels partits i dins del mateix partit. A la mitja part solíem donar alguna suplementació a les jugadores que ho necessitaven. I una mica el dia a dia és això, no? Quan hi ha petites coses, actuar de seguida, no deixar que es faci aquella petita molèstia creixi, perquè després ja és complicat anar enrere i la veritat és que disposem de molt poc temps entre un partit i l'altre per fer coses, no? I ja et dic, aquest any, sobretot, era un treball d'intentar prevenir, que això ho fem sempre, però aquest any encara més, no? Perquè érem conscients que entre un partit i l'altre hi havia molt poc temps per recuperar. I com et deia abans, tu estàs també compaginant aquesta funció de no sol de fisio, que les tens totes curades i les teves mans són qui les deixa llestes. Bueno, no sempre. A vegades les jugadores juguen, però que juguin no vol dir que estiguin bé. Moltes vegades la gent no ho sap i a vegades fem broma, no? De dir, no, és que no s'ha perdut cap partit. No, ja, però és que n'hi ha hagut 3 o 4 que gairebé arrossegava la cama, no? Perquè és veritat que les jugadores juguen, però allò sense cap dolor és difícil que durant la temporada estiguin. Però al cap i a la fi tu les has de cuidar, no? Et tenen com els seus referents, si al mínim mal que els hi fa alguna cosa, doncs encara amb la funció de delegat, diguéssim, podríem dir que ets com el seu pare, no? Sobretot amb els desplaçaments, que és el que dèiem, perquè heu arribat a encadenar quants dies seguits fora de la seu, lluny de la seu, amb això d'Eurocup. Vull dir, al cap i a la fi, Xevi, no? Et potser donem més feina que la Paula. Bueno, pràcticament et podria dir que sí, perquè, clar, érem 12, la Paula és una, però bueno, la veritat és que és una cosa que ja tenim per mà, perquè ja fa temps que ho faig. També és veritat que des del club el Jaume Soler, que és el que s'encarrega una miqueta d'organitzar el tema dels viatges, doncs també ja em dona un cop de mà i em facilita molt les coses. I a nivell de viatges jo el que m'encarrego és de una mica planificar els horaris, el que et deia dels àpats, contactar amb l'hotel i un cop arribem allà, doncs, bueno, gestionar que tot estigui bé, que tot el que hem demanat abans de viatjar doncs realment sigui com ho hem demanat i els horaris que hem demanat. I amb les jugadores, bueno, aquest any amb tant de viatge i tantes hores de convivència, sí que bueno, potser vam començar una miqueta mantenint la dinàmica que teníem les temporades anteriors, on només viatjàvem un dia, però bé, va arribar un moment de la temporada que ho vam parlar amb els altres companys de cos tècnic i vam dir, mireu, saps què? Quan arribem al lloc els hi diem a tal hora aquí, a tal hora farem això i a tal hora farem allò. I la resta de moments... Pati, exacte, esbarjo, perquè recordo això, no? Alguna setmana que hem encadenat partit d'Eurocup a fora amb partit de Lliga fora, que pràcticament hem estat una setmana fora de casa i al final, doncs bé, tots ens portem molt bé, som tots molt bona gent, però ja arribava un punt que necessitàvem tots dir, necessito no veure les jugadores, no veure el Xavi, no veure el Bernat, no parlar de bàsquet, necessito una estona d'estar al meu aire i de no saber res de ningú, no? Però bé, la veritat és que es porta bé. I ja per acabar, l'última pregunta, que ens han fet moltes, però més o menys les hem cobert totes. L'usuari Marri pregunta, quina és la lesió que has vist més vegades o quina és la lesió més comuna de les jugadores? No sé si la més comuna podríem parlar dels famosos creuats, sobretot amb noies, però quina seria la lesió que has vist més vegades? Bé, sí, en el cas
de l'equip sí que et puc dir que la lesió de l'encreuat, el lligament encreuat anterior, sí que és la que he tractat més vegades. Després, evidentment, he tractat molts esguinxos de turmell, alguna lesió muscular, lesions d'esquena, lesions d'espatlla, lesions de dits. Una miqueta és el que sol haver-hi en els equips de bàsquet, no? Però això, la lesió que més vegades m'ha tocat recuperar segurament és, per desgràcia, de les jugadores que els hi ha tocat passar per aquí, és la lesió del lligament encreuat. Jo sempre ho dic, que és una lesió que m'agrada molt perquè això, no? És una lesió de llarga durada on toques moltes coses, on has de treballar molts aspectes de la lesió, la part de mobilitat, la part de treball de força, la part de readaptació a pista, i bé, doncs és una lesió que a mi m'agrada moltíssim perquè em permet fer moltes coses com a fisio. Al final, el nostre dia a dia moltes vegades treballes amb electroteràpia, treballes amb la punció, treballes el tema del massatge de descàrrega, i bé, són coses que has de fer, però que potser no són tan divertides o tan entretingudes. En canvi, tot el que és això, un creuat, un esguinç de turmell, una lesió d'espatlla, una lesió muscular, que has de fer un treball de readaptació, de molt d'exercici terapèutic, de treball amb, no sé, treball amb gomes, treball de peses, treball d'exercicis a pista, on has de trencar-te una mica el cap, no? I pensar en cada moment doncs, quin exercici li pot anar millor a aquella jugadora o en el moment de la lesió que estàs, què és el que pots fer, què és el que no. Doncs, bueno, una miqueta aquestes lesions que t'exigeixen més i que t'obliguen a reinventar-te una miqueta o a repensar-te les coses. I, evidentment, ja, si a sobre hi afegeixes el component de pressió perquè la jugadora ha de competir doncs, al cap de no sé quan, o que si ja tens molt clar que no podrà competir, que has d'intentar que es perdi el mínim de partits possibles, doncs bé, sempre és aquell punt de pressió que ja estàs acostumat i que quan hi ets t'agrada també, no? Dir, bueno, és un repte que he d'intentar recuperar-ho bé i el més aviat possible, no? Bueno, Xavi, pues, crec que amb això ja ho tindríem. Hem Ja hem estat complert, ben complet, la veritat que sí. A mi se m'ha fet molt amè parlar amb tu. Sempre és un plaer i aprens un munt de coses, un munt de coses. I bé, no sé si tens algun últim missatge a dir a la gent en aquests dies sobretot super difícils que estem vivint i que esperem que acabi aviat, si tothom es porta bé. No sé si tens alguna coseta a dir. Bé, res, jo a la gent dir-los que molts ànims, que ens quedem tots a casa mentre duri tota aquesta situació i que bé, que intentem doncs, passar-ho el millor possible, que aprofitem aquests dies de confinament doncs, per els que tenim la sort d'estar com a mínim amb una part de la família, doncs, disfrutar de totes aquestes estones que podem estar junts. Jo, en el meu cas, ho parlem molt a casa, no? Sobretot aquest any, amb tant de viatge, doncs et perds molts moments i moltes hores amb la Paula i bé, doncs la veritat és que ara estem recuperant o intentant recuperar doncs, tots aquests dies i aquestes hores que no hem pogut estar plegats. I bé, això, doncs, que això tot anirà bé, passarà, no sé si tardarem més, tardarem menys, però això acabarà passant. I no sé, realment no sé què ens espera o què ens depara el futur, però bé, espero que d'aquí en traiem coses positives i res, que de ben segur que ben aviat podrem disfrutar una altra vegada de la família, dels amics, de les coses que ens agrada fer i espero que ben aviat puguem tornar a trepitjar el Palau
la sala de fisio, la pista, les grades i tornar a tenir contacte doncs, amb tota la gent. No? Ha sigut una mica estrany tot plegat perquè hi penses i segurament doncs, hi ha jugadores que potser ja no les tornarem a veure l'any que ve aquí, que pràcticament no ens hem pogut ni acomiadar perquè Això és lo tots fort, això és lo pensàvem fort. que era un... Sí, sí, sí. Això és lo Realment fort. sí que ens vam acomiadar, però crec que tots pensàvem que ens tornaríem a veure i bé, doncs Sí, sí. la realitat és molt diferent. I ja et dic que molts ànims a tothom, que intentem passar-ho el millor possible tot i estar tancats a casa i que ens veiem molt aviat i ens veiem al Palau. Molt bé, Xavi, pues una forta abraçada, cuida't molt, cuideu-vos molt i espero, bueno, de la mateixa manera, veure't també molt aviat. Igualment, i agrair-te l'entrevista, que jo també he estat molt còmode, m'ha agradat molt poder participar i ja ho saps, que totes aquestes iniciatives que vas engegant i que vas fent, que t'ho agraïm molt tothom, perquè aquests dies les xarxes socials són un mitjà per estar en contacte entre tota la gent del club, tant els que estem a dins com els aficionats, i bé, doncs, totes les iniciatives que vas proposant les anem seguint i espero que n'hi hagi més. Ja vés anar Estem, pensant que estem volem més maquinant. coses, exacte, és maquinant. Molt bé, Xavi, una abraçada. Que vagi molt bé, una abraçada.